Dos cuartos de una de la matinada. O de la nit, no sé exactament com es diu. Torno a demanar fer les paus amb tu. Res més. Estic cansat, sol, vell, i em sembla que malalt. Em canso molt. No tindràs una mica de pietat. Una engruna de misericòrdia. Perquè ja m'ho va estimar sense mesura. I que encara recorda que no t'oblida mai. Que ha perdut la seva mare fa poquet. 7 mesos encara no. No tindràs clemència, Maria. Si m'ho haguessin dit, no m'ho hauria imaginat mai. Recordo quan em vas dir t'estimo. Recordo quan em vas dir jo no soc la Mercè. No ho neguis, tinc molta memòria. Molta més que tu, princesa. Arriba Nadal. Que a mi me la sua. Però la gent pregunta, què faràs? Doncs mira, per Nadal em fotré un bocata. I qualsevol dia d'aquests em fotré un tiro o un plis de pastilles i et prendré pel cul, m'enviar amb la meva mare. Però abans necessito que em perdonis. Que faci el que fa... Que em diguis que fem les paus. Imagina d'una mort en la meva vida. És la meva mare. La meva mare. Et va estimar, que et vas estimar. Que jo enyoro. D'una forma que no puc explicar, que no puc dir. Em feia tanta companyia. Era el seu cuidador, no. Ella era la meva cuidadora, sempre ho va ser. No espero que ho entenguis. És limitadeta, ja ho sé que és limitada. Però ets bona persona. I res més, com sempre. Recordo la meva dolça mare. Es feia petons a les mans. Saps, la mama era sàvia. I t'estimava, Maria. T'estimava. Quan vas desaparèixer et va trobar a faltar. Em preguntava per tu. Què li podia dir? Res, res. Apago això. Tanco ja. Tenir la gravació. T'espero.